Hola, bon dia, sóc el Jordi González, el responsable del Pretenc, i bueno, explicar que avui estem aquí celebrant la 41a edició del Trofeu Pretenc i la 35a edició del Memorial Mònica Gregorio, i bueno, estem molt contents amb el número d'inscrits. Aquí del Pretenc són 100 inscrits, més o menys. En total del volum total són uns quasi 300 atletes de tota Catalunya, hi ha 29 equips. I hi ha tot tipus de proves, des del sub-8 fins al sub-16, de promoció. Molt bé, moltes gràcies.